L'Hugo és un repartidor molt especial. Tot sol, amb el seu vehicle elèctric, treballa per a més de 500 establiments de Sants i les Corts que el sol·liciten a través del telèfon mòbil. Són les botigues adherides a quatre eixos comercials de la zona que ofereixen als seus clients la possibilitat que els acompanyin a casa amb la compra. Vols que t'ho portem a casa si tens que anar a poder... Ah, doncs em fareu un favor. Sí? Sí? És un transport còmode per al comprador, però a més està especialment pensat per a la gent gran i per a persones amb mobilitat reduïda. Jo el trobo molt bé, trobo un servei que és útil pel barri, sobretot pensant que la gent cada vegada serà més gran i necessitarà més aquest tipus d'ajut al moment de portar càrregues, no? És un servei no de luxe, sinó seria un servei útil pel barri. És una assistència, una ajuda a que doncs, la gent del barri segueixi comprant al barri i d'una manera ràpida, ecològica i sobretot doncs, que s'animin a continuar consumint a dintre el barri. El servei és gratuït per als clients. Són les associacions de comerciants les que costegen aquest transport. Hem de funcionar com un centre comercial a cel obert. Tenim que donar els mateixos serveis que qualsevol centre comercial. Segurament si ho tingués que fer botiga per botiga la cosa canviaria, però l'agrupar-nos a tot, i això és la importància que té un eix comercial, no? Que sempre diem que botiga per botiga no pot fer massa cosa, ara, si sumem totes les sinergies, doncs es poden fer accions com aquesta que estem donant a terme ara, no? El pic màxim de capacitat es mou entre 30 i 40 serveis al dia. Per què? Amb aquest vehicle em puc desplaçar per carrers estrets, puc passar per zones, algunes zones on vehicles més grossos no poden passar i per tant jo em puc desplaçar de manera més ràpida i eficaç. Fa tan sols 3 mesos que l'e-company està en marxa, però l'acollida del servei ha estat molt bona. Fins i tot hi ha comerços que han decidit associar-se per participar en aquesta iniciativa que no para de créixer.